ni Convergència i Unió pot demanar miracles, tenint en compte que l'Estatut dona per al que dona. Si nosaltres haguéssim arribat a la convicció de que aquest Estatut podia proporcionar 3.500 milions d'euros, segurament l'hauríem votat a favor, ni tampoc el PSC pot desconèixer de quina banda de la taula està, com va passar també en relació a l'Estatut, fent costat, en aquest cas, al govern del PSOE. Creiem que ara ens hi juguem moltíssim i crec que la vacuna dels errors de l'Estatut ha de servir per alguna cosa i ha de servir perquè, sobretot en plena crisi, els partits no ens llancem els plats pel cap, no utilitzem les xifres com un ariet. Massa vegades Convergència i Unió i el PSC i Convergència i Unió han utilitzat el que haurien de ser victòries de país com a victòries de partit per boicotejar temes que són estratègics i que són també de país. I en aquest sentit crec que uns i altres han de tenir molt clar. Primer, que aquest govern té una majoria sòlida, una majoria còmoda i que les eleccions seran quan toquen, la tardor del 2010. I en segon lloc, també cal saber que el model de finançament que estem negociant en aquests moments és un model de finançament que té voluntat de permanència, per tant que ha de servir per aquest govern i per als que puguin venir en el futur. I crec que això hauria de portar la responsabilitat als uns i als altres. I parlo de responsabilitat i apel·lo a la responsabilitat de Convergència i Unió del PSC perquè, en primer lloc, ens sembla inaudit, insòlid, que com més exigent es mostra el govern de Catalunya, mai un govern de Catalunya s'havia mostrat tan ferm a l'hora de negociar amb un govern espanyol un tema capdalt com el finançament, doncs quanta més fermesa, menys suport de Convergència i Unió al govern de Catalunya. Com més triomfos tenim a la mà els catalans, quanta més pressió té el govern espanyol, més sol Convergència i Unió i l'oposició vol deixar el govern de Catalunya. I això, evidentment, és incomprensible.